Us podríem explicar que l'Escola Puigcerver és una escola catalana, activa, que posa l'accent en les llengües amb una metodologia i un equip únic. Però preferim ensenyar-vos-ho i que vosaltres mateixos, com fem amb els nostres alumnes, ho aneu descobrint. Us convidem a viure des de dins un dia de cada dia a les nostres classes. Quina millor manera d'explicar com és una escola que visitar tots els racons, tots els petits moments que fan d'aquesta ciutat en miniatura una institució única, l'Escola Puigcerver. El dia comença ben d'hora amb els nens més matiners. Els pares deixen ben tranquils els nens a classe. Mentrestant, a les aules dels picarols es preparen per començar les classes. Ep, sembla que avui els follets i els barrufets surten d'excursió. Que passeu un bon dia. L'Escola Puigcerver és una escola activa. L'alumne és el centre del procés i és la seva acció la que fa possible l'aprenentatge. Aquesta classe de pintura de dits n'és un bon exemple. Primer, s'han de preparar per l'activitat i cordar-se bé el davantal. Ara la mestra reparteix les cartolines. I per fi, ha arribat l'hora de la creativitat. És el barret del pallasso del poema de Joana Raspall. Les 11, hora de fer un descans. Deixem els nens al pati per visitar la cuina. Què hi ha avui per dinar? Amanida d'arròs i croquetes casolanes. Deixem treballar les cuineres que acabin de preparar el dinar. Tornem a les aules. Sembla que a la classe dels timbals la música ja ha començat. Amb el migdia arriba l'hora de dinar. Mentre els alumnes petits deixen el plat ben net, el personal de l'escola prepara els llits per una bona migdiada, que carregarà piles per les activitats de la tarda. I ara fem classe en anglès. Des de ben petits els alumnes utilitzen l'anglès com una eina més de comunicació. Després introduiran el francès i, si volen també, l'alemany. A l'aula del costat, els timbals blaus visiten els veïns per fer una classe amb audiovisuals. És un conte! Al gimnàs, seguint la metodologia d'immersió en llengua anglesa, els girassols grocs esgoten les últimes forces amb una classe de psicomotricitat. Les 5. Els pares ja són a la porta. Alguns nens i nenes encara es quedaran una estona més a l'escola realitzant alguna activitat extraescolar.
Considerem que és una escola que té molts punts forts, un d'ells perquè és escola catalana, forma part de l'Associació d'Escoles Catalanes i tenen en compte molt que la llengua catalana és la llengua vehicular i de comunicació i d'ús de l'escola. Jo recomanaria aquesta escola principalment perquè la metodologia que utilitzen l'alumne és part activa contínuament i jo crec que per a la seva formació és fonamental. Els professors els hem conegut durant molts anys i la veritat és que donen una importància a l'educació, també tenen moltes activitats extraescolars que ens van agradar molt, tinc molts bons records de la infància dins d'aquesta escola. A veure, jo estic molt contenta amb els resultats, el meu nen està primer i estem molt satisfets amb els resultats de l'aprenentatge del nen. Nosaltres la recomanem al 100%. I jo recomanaria l'escola Puigcerver, i tant. Demà serà un altre dia i a l'escola Puigcerver això vol dir una nova oportunitat per aprendre.